Hola, bon dia. Benvinguts al programa 3DEU TV, l'actualitat setmanal de música i tendències de la revista 3DEU. Encetem aquest primer programa parlant de l'actriu valenciana del moment, Olga Lamán, a qui coneguem per les sèries L'Alqueria Blanca o Amar en tiempos revueltos i pel·lícules com No habrá paz para los malvados. ¿Qué ocurre, Adrián? ¿Qué voy a hacer yo sin ti? Pero, querido, no va a ser más de una semana. En cuanto te des cuenta, me tendrás otra vez aquí. ¿Cuánto hace que quieres a otro? Tot i això, és una xica d'experiències molt curtes, ja que ha participat en molts curtmetratges. Això li ha brindat el 6è Premi Curtmetrista Exemplar de Cortosenya. Soy la persona que estás buscando. Quiero ser tu musa, John. I com a totes les dones ens agrada dirigir, Olga porta actualment dos projectes. Un curtmetratge anomenat Sexo i un llargmetratge anomenat Situation, on tracta sobre els joves espanyols que emigren a Londres en busca de feina. Olga és la confeccionadora de la llista musical de la revista 3DEU del mes d'octubre i, a més, ha sigut la protagonista del videoclip d'Espencat. Esperem que li vagi tot tan bé. Enhorabona, Olga! Les setmanes tenim dos cites per a proposar-vos. La primera és el MUV, el Circuit de Música Urbana de València, que celebrarà al barri de Russafa del 5 al 8 de novembre. Els programadors sembla que s'han tornat una miqueta bojos perquè s'han organitzat més de 50 concerts en més de 15 espais diferents del barri. I d'entre tots els concerts simultanis que es fan, podreu veure a Senyor i el Cor Brutal, a Albert Sanz, a Clàudia Queidell, a Miquel Gil, entre altres del Panorama Valencià. Si voleu més informació, podeu accedir a la web i confeccionar els vostres abonaments personalitzats. I la segona cita la teniu el dia 22 de novembre al Palau de la Música, amb el motiu de la 10a edició dels Premis Ovidi. Entre els favorits podreu trobar a Zoo, Espencat, Smoking Souls, Mai Mai o Pep Botiforra, entre d'altres. Se'n recordeu fa 10 anys, quan tots els músics del Com es tancaren dins del Palau? Clean this city out. So the rats have nowhere left to hide. I'm a queen, not a butcher. I per continuar parlarem de sèries. Joc de Trons, la sèrie americana que està de moda, ha aconseguit 12 Emmys enguany. Fa unes setmanes, per a la 6a temporada, gravaren al castell de Peníscola, tot i que Xàtiva també estava com a candidata. I com que els valencians tenim un patrimoni tan ampli, qui sap si més endavant, de cara a les noves temporades, es plantejaren fer escenes als castells, per exemple, de Sagunt, de Sacs, de Guadalest... Vosaltres els heu visitat tots? Esa última casalla no pedía falta. Hola, hola, hola. Bienvenidos a la sección de Pregunta Macondo. Es un tío, como soy yo, soy un tío que sé muchas cosas. Bueno, no es como me sabe, es como invente. Carles Charlie Tortosa Sanchís. Hostia. ¿A qué te dedicabas a más de clavarte en el mundo este de merchandising? A eso no es coño. Yo sigo. Professor d'universitat, cap d'almacén, sempre he estat ahí entre la docència i la logística. He acabat ahí, arrastrat i arrossegat pels concerts que havien molt. Amanci Bru, quants idiomes parles? Entre el castellà, el valencià, curset d'alemany, anglès... Jo trobo que en total és mig idioma. Abel Balbastre. Carles Balbastre Cuenca. ¿Por qué siempre que me veus a los concerts me veus doble? Es que es pelirrojo, pero es buena persona. Y arriba uno y me diu, Macondo, me vas para casa. Ya está. Al 10 minutos, veis al mateix tío.
I això durant 5 anys, fins que vaig donar-me compte que eren dos germans que eren iguals de pèl-rojos. M'ha caigut la xapeta de Macondo que em regalares a ballada i no la trobe. Em regales una altra? Després Pere Pasqual li diu, em regales una altra xapeta o me'n regales una altra? Bueno, Pere Pasqual és un home que s'està corregint internet. Tot internet. I ha acabat en Google i ara va per Facebook. Després va a Yahoo i s'està molt honorable i tindre este home corregint totes les faltes. Total, que a les dues preguntes, a em regales una altra xapeta o me'n regales una altra xapeta, la resposta és la mateixa. No. On et vas inspirar per fer la teva caca d'anagrama? No va ser jo, va ser un regal dels Horchata, de Viano, de Palau i companyia, que em van dir, toma Macondo, així tens, ja tens un logo. Estem des de Macondo Entertainment System, estem molt orgullosos de dir que el nostre logo és una merda. S'acaba per avui les preguntes a Macondo. Si heu arribat a veure fins així, pues ahí m'agrada i ahí esteu, no? I per tancar aquest programa parlarem d'esports. Vos presentem el portal web Blanquinegres, l'únic projecte web professional en valencià sobre el València Club de Futbol. Blanquinegres naix després de falles de fa dos anys i mig, i naix per la necessitat de meua i de més gent d'informar-se sobre el nostre equip de tota la vida en valencià. Perquè cal recordar que el 60% de la gent que va a Mestalla és de poble i quasi tots parlen en valencià. Els meus dos iaios són del València, mon pare cal dir que no, però jo em van transmitir aquest sentiment que es diu quan és del València, que això es naix. Territori Taronja naix perquè veig una necessitat d'informar del València Bàsquet, perquè no n'hi ha cap web que informe únicament del València Bàsquet, i és prou important perquè cal donar-li també valor al bàsquet, que és un esport molt potent a València. I la veritat que treballem molt bé, estem a punt d'estrenar les portades, cada partit com fem en blanc i negres, les fotogaleries també li agrada a la gent prou, i jo penso que és una altra manera de viure el bàsquet. I respecte al futur, nosaltres sempre intentem innovar i a lo millor pront puguem llançar una nova web que anirà encara a la cuina. A la cuina valenciana, perquè la gent tinga les receptes tradicionals del poble, de les nostres mares que ens fan a casa, i te les puguen descarregar per a poder tindre les. I fins ací arriba el primer programa de 3deu TV. No oblideu compartir i seguir la revista 3deu en Twitter, Facebook i YouTube. I si vos ha agradat, vos podeu subscriure al canal. Moltíssimes gràcies i fins la pròxima.